Bona tarda. Estem amb l'Anna Vela, directora del Club Equestre de Caldes de Malavella. De vegades, els problemes que tenim amb el cor no tan sol són físics, de dieta, sinó que també es poden ser de connexions. Parlant de connexions, què podem fer al respecte? Hola, sí, me presento, soy Ana Vela del Club Ecuestre Caldas. Eh, tenemos una escuela de equitación donde enseñamos a niños y adultos a conectar Con un animal tan noble como es el caballo. El caballo aporta mucho a cualquier persona porque es un animal que ya su cuerpo emite calor, emite movimiento, que ayuda a cualquier persona, aún a discapacitados, a conectar con ese animal. Con lo cual, eh, creo que es algo muy positivo para lo que es la calidad de vida de cualquier ser humano. ¿Voleos a más? ¿Voleos a cómo conectar vuestra cor al cor de un caballo? Us esperem a Caldes de Malavella el dia 29, en Project Xerezade, col·laborant amb la Barretina Solidària del Drac, per la Marató. Vols més informació? projectxerezade.com Tots bateguem amb un sol cor.